Benvinguts i benvingudes en aquesta xerrada. Explicar-vos que és una xerrada més que fem en el marc de la programació d'Eduquem i Gaudim en Família. És una programació que fem trimestralment, que l'organitzem des del Departament d'Educació i d'Infància de l'Ajuntament i que el que pretén és generar doncs, espais de formació, d'intercanvi, de relació també, encara que virtual, entre famílies, no?, per poder aprendre i això, doncs, activitats amb contingut educatiu i que tenen a veure amb l'educació i la criança dels nostres fills i filles. Llavors, avui en concret, doncs, hem programat aquesta xerrada sobre el pas de primària a secundària, no?, tot el que suposa, no?, i el canvi d'etapa, no?, a l'adolescència i el que suposa canviar l'institut. I hem convidat a Antoni Argent, que ell és professor de secundària i coordinador del projecte Cap infant sense compte. Ja vam comptar amb ell l'any passat, que aquesta era una de les activitats finançades per la Diputació. Aquest any ja no comptem amb aquest finançament perquè ens han donat altres xerrades, però vam valorar que va ser molt interessant i profitós per les famílies. Llavors doncs, l'hem contactat directament des de l'Ajuntament i contractat per poder fer aquesta xerrada. Res més, li passo la paraula a Antoni, ell anirà explicant i no sé, Toni, si vols que et vagin, si volen interrompent per fer-te preguntes o millor fer-ho al final, doncs ara expliques una miqueta la dinàmica. Com que són poquets i poquetes, és senzill, vull dir, podeu posar coses al xat o podeu aixecar la mà o podeu també intervenir directament perquè això no són molta gent i per tant és fàcil de manegar. Val? Esperem que això, que us serveixi, que ens ubiqui, no? Que en aquest, això, si teniu alumnes, si teniu fills, filles a sisè, que és un moment també que genera neguit i el Toni, doncs, d'alguna manera tranquil·litza també i situa molt bé el tema i això, que esperem que us serveixi. Molt bé, Endavant. perfecte, Marga. Moltes gràcies per aquesta presentació. Evidentment, també una salutació molt especial a les famílies que ens segueixen avui en aquesta activitat del viatge de primària a secundària, en aquest pas cap a la secundària, un pas prou important, més que res perquè quan en breu estiguem parlant sobre els diferents canvis que hi ha de primària a secundària, doncs més d'un dirà, sí, és que això realment és interessant seguir-ho i tenir molt en compte tot el que anem explicant. Sí, jo el que faria, aprofitant que també que no som moltíssima gent, si teniu qualsevol pregunta o dubte del que estigui comentant en aquell moment, doncs obriu un micro, deixeu una pregunta, el comentari, la consulta, el neguit, la preocupació o una determinada situació o experiència que hagueu viscut vosaltres o algun familiar. Cap problema. Aquí el que es tracta, d'alguna manera, és també donar eines i recursos, consells, més que res perquè, bueno, el pas de primària a secundària, doncs, per què no dir-ho, no? És veritat, comporta un neguit, però ja veureu que, tal com deia la Marga, el que es tracta és una mica, evidentment, de positivitzar aquest pas de primària a secundària, d'acord? Jo fa anys vaig coordinar un altre estudi educatiu que es deia Projecte Educatiu Millorem, el podeu trobar per internet, i és que justament, per començar, us volia llegir un text d'aquest estudi que estava a la introducció i diu el següent, perquè té molt a veure amb el que explicaré avui, no? Diu, cada època té els seus reptes educatius i ara no ens toca més remei que educar en temps d'incertesa. Penseu, per exemple, en el tema del Covid, fins i tot, d'acord? La societat del coneixement requereix una societat formada i hem de ser conscients que sense educació l'ésser humà no té futur. En aquest sentit, la greu situació econòmica, clar, això ho van fer l'any 2008-2009, plena situació econòmica de crisi. En aquest sentit, la greu situació econòmica no ha de ser excusa per no avançar, sinó que ha de fer-nos veure la relació directa que existeix entre sistema educatiu i progrés social i econòmic. I clar, una mica preparant l'activitat d'avui, vaig pensar, ostres, res, llegiré aquest text perquè realment també és totalment actual avui. Hi ha un tema de crisi econòmica encara que dura, hi ha el tema de la incertesa del Covid, una incertesa que sembla ser que la cosa encara continuarà. Però bé, en tot plegat, una de les paraules clau de l'activitat d'avui, famílies, és el tema de l'adaptació. D'acord? Vull dir, l'ésser humà és un ésser adaptatiu i no ens queda més remei, com deia, de també adaptar-nos a tot el que vindrà. Vale? Aquest any, segons com, i toquem fusta, que per aquests 2 mesos i escaig que queden per acabar el curs, doncs intentem seguir, entre cometes,
doncs, aquesta situació de no relativa calma, voldria dir, no, el tema del Covid, però és que realment, quan vam començar el curs, pensàvem que aniria d'una manera i, mira, ha anat entre cometes, vull dir, prou bé. Però, bueno, queden 2 mesos, intentem que la cosa millori, d'acord? Llavors, avui, en aquesta activitat, parlarem de moltes coses, i de molts aspectes, i, evidentment, també hi ha alguns aspectes que no parlarem. Per què? Perquè si no estaríem aquí parlant d'aquest tema del pas de primària a secundària, què passa a la secundària, tot plegat, d'acord? Llavors, sí que és veritat que jo em centraré en determinats aspectes i si, com deia, tenim alguna pregunta, l'aneu fent. I si després, al finalitzar l'activitat, voleu fer èmfasi en algun aspecte que creieu que havia de parlar i no he parlat, doncs endavant. D'acord? Vull dir, pensem que clar, una mica l'activitat presencial tenia doncs, també una sèrie de característiques, metodologia, etc. Ara la part d'aquesta activitat més telemàtica, doncs, bueno, clar, m'obliga una mica a fer les coses d'una altra forma. Però, evidentment, és evidentment també que pugueu opinar i intentarem fer algun mini debat o més que res fer-vos jo algun tipus de preguntes que crec que són molt interessants a l'hora de treballar-les i de ja posar-nos en matèria de pas de primària a secundària. D'acord? Llavors, més que res, jo volia començar dient-vos que aquest pas de primària a secundària, sí que és veritat que d'alguna manera no el fan únicament els vostres fills i filles, plegats, d'acord? Hi ha un proverbi africà que diu que per educar fa falta tota la tribu, vale? És a dir, tota aquesta tribu, evidentment, sou els pares, les mares, els tiets, tietes, avis, àvies, tothom, fins i tot els veïns, per què no dir-ho? Tothom, vale? Res perquè hem de pensar que educar és un procés, és a dir, ho sabeu perfectament, pares i mares, no s'educa d'un dia per l'altre, ni molt menys, sinó que educar és un procés, i aquest procés d'educar comença el mateix dia que neixen, d'acord? Bueno, tot això suposo que ja ho sabeu, famílies, evidentment, em sembla que totes i tots teniu fills de 6è, de primària, d'acord? Hi ha algú que tingui fills o filles a 5è de primària? Sí. Vale. Una persona? Hi ha més gent que tingui fills a 5è? No? Només una persona? Bueno, més que res, aquest tema de si sou de 5è, 6è de primària, cap problema, eh? Més que res perquè també diré coses, evidentment, que serviran per als que esteu a 5è i l'any que ve estaran a 6è de primària, d'acord? I també veureu que d'alguna manera també aniré comentant coses que són de sentit comú. Vull dir, aquí d'alguna manera, fórmules màgiques, a vegades ben poques, d'acord? Utilitzem molt el sentit comú. Evidentment, tenint en compte que vosaltres com a pares i mares sou els principals responsables de l'educació dels vostres fills i filles, però evidentment no us oblideu que ja sigui al centre escolar, escola o institut, hi ha també uns grans professionals que estan aquí també per donar-vos un cop de mà, evidentment. D'acord? Llavors, començant una mica l'activitat, comentar-vos que els objectius de la mateixa podríem dir que s'engloben dins els principals canvis que es produeixen de primària a secundària, i no se'n produeixen ni un, ni dos, ni tres, se'n produeixen molts més, ara els anem veient. Un altre objectiu seria, a part d'aquests canvis, seria saber què implica el canvi d'etapa, és a dir, que una cosa és primària i una altra cosa és secundària. Vale? Vull dir, són coses diferents. Si estiguéssim parlant que la secundària és el mateix que la primària, ja no parlaríem de primer d'ESO, estaríem parlant de 7è de primària. Això cal tenir-ho en compte, més que res, perquè a vegades, és veritat, hi ha famílies que es pensen que primer de l'ESO és com si fos això, no? Un 7è de primària, o que ens passem tot el curs a primer d'ESO repassant 6è de primària, i no, vale? Sí que és veritat que potser els primers dies es pot repassar alguna coseta, perquè, evidentment, després de l'estiu, després d'aquests llargs 3 mesos, hi ha alumnes que potser, doncs, potser no han fet res, i cal una mica de preparar motors. Aquests preparar motors vol dir que, escolta, que l'estiu s'ha acabat i ara hem d'agafar el ritme de treball i d'hàbits d'estudi, molt i molt importants. Llavors, un altre dels objectius també molt important és afavorir el coneixement de l'ESO. És a dir, d'alguna manera a vegades sentim coses, o ens han explicat coses, o hem llegit coses al diari i no sempre tot això és veritat.
Jo, per exemple, avui, mirant l'hemeroteca i coses que tinc per casa, tinc aquí un article de diari del 4 d'abril. 4 d'abril del 2016, vull dir que ja ha plogut una miqueta, 4 d'abril del 2016, d'un diari d'aquests ja més famosos, que ens deia en dues pàgines que l'OMS, tothom la coneix, eh? L'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, alerta que els deures perjudiquen la salut dels nens i les nenes. Clar, ostres, tu, això és una afirmació prou agosarada, més que res perquè, en el meu cas personal, d'acord? Amb tants deures que he fet i altres coses, jo hauria d'estar molt malament. I no és així, ni molt menys, d'acord? Bueno, toquem fusta, d'acord? Llavors, clar, això anem en compte, famílies, perquè a vegades són coses que, clar, com a pares i mares, són coses que ens poden sobtar, evidentment, que un organisme internacional, mundial, digui que fer deures no es perjudica la salut dels alumnes. Home, jo, sincerament, no hi estic gaire d'acord, d'acord? Però, bueno, en principi, també hem de tenir en compte que cada alumne és diferent. A veure, i sí que és veritat que a vegades fer una mica de deures, doncs no passa res. Potser fer-ne moltíssims cada dia, a veure, això pot provocar també una mica, fins i tot, d'estrès acadèmic, que dic jo, estrès acadèmic. I, evidentment, això no s'ha de tolerar ni molt menys. Penseu, pares i mares, que d'aquí uns mesos, quan comencin els vostres fills i filles primer de l'ESO, a veure, si s'estan 3, 4 o 5 hores cada dia fent deures o estudiant, a veure, pensem què passa, perquè en principi ni molt menys haurien d'estar 3 hores ni 2, d'acord? Però bueno, pot ser que hi hagi moments que sí, que tinguin acumulació de tasques o hi hagi moments que hagin de fer treballs en grup, etcètera, etcètera. Per tant, a veure, tampoc passa res si hi ha alguns dies o algun dia que han de fer més feina de lo normal, d'acord? I amb el tema dels deures, a veure, a vegades hi ha pares que diuen que tenen molts deures els seus fills, altres que no en tenen, que en tenen molt pocs, però jo sempre dic el mateix. El fet de repassar el que es fa a classe, això són deures. Jo crec que és una cosa que hauria de ser com ja formar part del dia a dia o de tarda a tarda, d'acord? Més que res perquè, bueno, repassar no fa cap mal, ni molt menys. En tot cas, fins i tot pensem que hi ha alumnes, que hi ha sisè de primària, a sisè, quan són encara uns nens i nenes, potser es passen 3-4 hores davant una pantalla. No dic a l'institut o a l'escola, dic a casa. Pantalla, vull dir, mòbil, videoconsola, televisió, etcètera, etcètera. Vull dir, pensem també que cada cop més passen més temps davant una pantalla i el que és molt important també és que s'aïllegin. S'aïllegin sobretot el cap, s'aïllegin també, evidentment, els ulls i, evidentment, ostres, jo fins i tot ja faria una recomanació, fins i tot que els dimecres, per exemple, que és entre setmana, els dimecres els vostres fills i filles poguessin desconnectar el màxim de temps possible de tot plegat i, sobretot, sortissin a caminar en bicicleta, etcètera, etcètera. I no parlo de fer un extraescolar, només parlo ara de desconnectar, fins i tot. Us els emporteu a comprar al súper, on sigui, a la biblioteca, més que res per desconnectar. ¿Vale? Llavors, un altre objectiu molt important d'avui és parlar, ni que siguin 5 o 10 minuts, sobre el concepte de l'èxit escolar. ¿Vale? Fa molts anys que se'n parla, o també des que fa molts anys que se'n parla, del fracàs escolar, bueno, intentem positivitzar al màxim la situació i parlem d'èxit escolar. Parlarem què és l'èxit escolar, com es pot aconseguir i, evidentment, tenint en compte que deia abans, que cada alumne és diferent. Per això dic que és molt important també, evidentment, conèixer els nostres fills i filles. Vale, això ho dic perquè a vegades hi ha pares que diuen no, és que vull que el meu fill tregui molt bon resultat sempre i, bueno, a vegades, i potser a vegades no serà així. Vale? Per què? Perquè el nostre fill o filla tindrà unes determinades capacitats o unes determinades dificultats d'aprenentatge. I això no hem de ser conscients tots plegats. D'acord? Llavors, evidentment, molt important també, i ja us ho dic ara mateix, facilitar l'acompanyament als fills i filles en aquesta transició de primària a secundària. Això és fonamental. És a dir, intentar evitar, d'alguna manera, dir, bueno, ara que el meu fill, la meva filla, comença a secundària, jo ja he acabat la feina. No, pares i mares, ni molt menys. La feina continua i, evidentment, evitar aquestes situacions de dir, bueno, els professors que l'ajudaran, ara ja s'ha d'espavilar solet. Bueno, sí, veurem que és important que es vagi espavilant mica en mica, però no oblidem, sobretot, que són nens i nenes.
alguns dels vostres fills i filles començaran l'institut amb 11 anys, no amb 12, sinó amb 11, d'acord? I tant és, 11, 12 anys són nens i nenes, això hem de tenir clar, vale? I sí que és veritat que potser de cada avui els heu dit ja 4.514 vegades que són grans, o potser fins i tot els heu dit més cops que són grans. No, no són grans, no són persones adultes, són nens i nenes. I com a tal, hi ha d'haver aquest acompanyament i aquest estar-hi al darrere, sobretot. Vale? Bueno, aquest estar-hi al darrere, jo sempre dic el mateix, no únicament quan comenci l'institut, fins i tot quan tinguin 18 o 20 anys, per exemple. Vale? Vull dir que aquesta condició de pares i mares la tindrem sempre. D'acord? Vull dir, potser és que malauradament no ens hem de guanyar un carnet per ser pares o mares. Vull dir que potser més endavant el demanaran, però hem de ser molt conscients que els nostres fills i filles, evidentment, esperen això, que estiguem al darrere, sobretot, i que siguem pesats, diria jo, que siguem pesats com a pares i mares, perquè he sempre pensat que és més important ser un pare pesat o una mare pesada que un pare o una mare absent. D'acord? Llavors, quan entrem a parlar de l'adolescència, tornarem a incidir en aquest aspecte. Però crec que ara, per anar començant i per anar calentant motors també, tots plegats en aquesta activitat, doncs valia la pena fer aquesta introducció. Per altra banda, també és veritat que tothom que vulgui el que és el resum de l'activitat, els hi puc passar perquè ho tinc en un dossier, vale? Més que res perquè sempre hi ha doncs, algunes cites també que vaig dient i hi ha pares que les copiar i amb així, amb expressa, si us plegat, no les podeu copiar. No us preocupeu, us les puc passar en forma escrita, d'acord? Tenim els correus de tothom, després podem fer l'enviament. Vale, perfecte, perfecte, genial. Llavors, anem continuant. A veure, estem parlant de primària, de secundària, que els vostres fills començaran secundària aquí uns mesos. A veure, posem els punts sobre les is. L'etapa de primària acaba a 6è, d'acord? Entre els principals objectius podrien ser adquirir una base comuna que els permeti assegurar el seu desenvolupament personal i social, proporcionar elements bàsics de cultura, adquisició, assimilació de les competències bàsiques, és a dir, que d'aquí res, d'aquí unes setmanes, els vostres fills i filles faran les proves de competències bàsiques a 6è de primària. Llavors, d'alguna manera, si els vostres fills i filles han anat seguint l'etapa de primària amb normalitat, no han de tenir cap problema per superar-les. Cap problema, ni molt menys. Vale? A més, bueno, serveixen també aquestes proves per veure realment tot allò que han anat aprenent aquests anys a etapa de primària, que han après moltíssimes coses. I a primària, jo sempre faig èmfasi, a secundària també, però sobretot a primària, amb el tema de la lectura. És fonamental, perquè sempre dic que tot comença amb la lectura. Quan després parli, o ara mateix, del tema de les tècniques d'estudi, com fer un bon resum, com fer un bon esquema, com fer un bon subratllat d'un text, tot comença amb la lectura. Si la lectura falla, no podem fer un bon resum, no podrem fer un bon esquema, no podem fer un bon subratllat i, en definitiva, no comprendrem què ens diu aquell text, aquell llibre o aquella poesia. D'acord? Vull dir que realment una cosa que els fills van començar a primària, que era llegir, era escriure, doncs, d'alguna manera, convidar-vos també pares i mares, evidentment, a que sigueu exemple pels vostres fills i filles, perquè, evidentment, hi ha una relació molt directa de si vosaltres llegiu, els vostres fills també. I, evidentment, sobretot, que ells llegeixin coses que realment els motiva. Vale? Perquè, a vegades, obligar a llegir una cosa que realment no tenen ganes és difícil, ho entenc, i més a casa, d'acord? Però estic parlant, per exemple, de còmics, per exemple, de revistes que els puguin agradar. Vale? Vull dir que tot això els anima en la lectura, evidentment, d'acord? Llavors, també a primària, molt important, evidentment, desenvolupar el que és la capacitat d'esforçar-se, de treballar i d'estudiar, perquè això els anirà superbé quan estiguin ja a l'etapa de secundària, evidentment, sobretot ja de cara a primer de l'ESO, d'acord? I, evidentment, a primària, important adquirir i desenvolupar les habilitats i les competències relatives a l'expressió i comprensió oral i escrita, d'acord? Vull dir que, d'alguna manera, són coses prou importants de cara ara a primària. Llavors, de cara a secundària, clar, si volgués dir alguna cosa superimportant de secundària, li diria ara mateix. El primer de tot, què és? A veure, una cosa que té a veure també quan estiguin ja a quart d'ESO. Ara, pares i mares, farem un salt de primer a quart d'ESO. Molt important.
Més que res perquè quan estiguin a quart d'ESO, més o menys al mes de maig, se'ls entregarà un full, bueno, això depèn també de cada institut, eh? Aleshores, un full a tots els alumnes, altres potser, altres vegades, altres instituts, només aquells alumnes que volen fer estudis fora de l'institut on han fet l'ESO. En definitiva, els on diu que la mitjana dels tres cursos de l'ESO, dels tres primers cursos de l'ESO, és la que sigui, és X. D'acord? Clar, aquesta nota és molt important per quan s'han de prematricular els estudis postobligatoris, ja siguin cicles formatius de grau mig o també en determinades modalitats de batxillerat, com poden ser batxillerat artístic o escènic. D'acord? Clar, si el nostre fill, la nostra filla, té una mitjana de l'ESO d'un 5,2, per exemple, clar, és una nota baixa. És una nota baixa. I si pensem que es vol matricular després a un cicle formatiu d'administratiu, per exemple, hi ha 20 places i es prematriculen, per exemple, 50 alumnes, doncs, evidentment, entraran aquells alumnes que tinguin millor nota. D'acord? Llavors, això és molt important perquè, a veure, en principi, quan els alumnes comencen a primer d'ESO o quan les mateixes famílies, els vostres fills i filles, comencen a primer d'ESO, és una cosa que hauríeu de saber. Si no, és el primer que dic sempre al parlar de secundària. La nota és important, evidentment. La nota és important. Llavors, si sabem que la nota és important, hem d'intentar que els nostres fills i filles donin el màxim. Però no únicament que donin el màxim per treure bons resultats o perquè vulguin fer després uns determinats estudis, sinó crec que és un tema d'actitud de vida. És a dir, esforçar-se no únicament per treure bones notes, sinó esforçar-nos per la vida. Perquè llavors aquesta actitud d'esforçar-nos és la que pot marcar un abans o un després en la nostra carrera professional, fins i tot. D'acord? Què dir-vos, eh? Vull dir, llavors, què dir-vos? El nostre fill, la nostra filla pot tenir un determinat títol, sí que és veritat, però aquesta actitud d'esforçar-nos, aquesta actitud de fer bé les coses, aquesta actitud de voler millorar dia a dia, això no té preu, sincerament. Això no té preu i fins i tot això es nota. Aquella persona, aquell noi, aquella noia que realment vol tirar endavant i fins i tot, per què no dir-ho, a nivell empresarial o a nivell de tirar endavant determinats projectes, això es nota. Qui vol aconseguir els seus objectius i qui no. O, per exemple, qui doncs, ja es conforma, per exemple, amb un aprovat. Aquí està el tema. Qui es vulgui conformar amb un aprovat, bueno, que es conformi amb l'aprovat, sí que és veritat, però és una llàstima, com a vegades hi ha alumnes que podrien tenir millors resultats i es conformen amb l'aprovat. I, evidentment, aquí hem de tenir en compte que hi ha alumnes que tenen, com deia abans, determinades dificultats d'aprenentatge i, evidentment, s'ha de tenir en compte també l'esforç que realitzen. ¿Vale? Perquè, evidentment, alumnes que podrien arribar aquí, pues, arriben aquí. En canvi, alumnes que podrien arribar aquí i es conformen amb aquesta situació. D'acord? Bueno, evidentment, el professor que estigui a l'aula, hem de tenir en compte quines són les capacitats dels nostres alumnes i per això, de sisè de primària a primer de l'ESO, es fa un traspàs d'informació que es queda materialitzat en aquest informe de traspàs i, evidentment, així podem conèixer, evidentment, els vostres fills i filles i, evidentment, com, evidentment, es podem ajudar en aquest dia a dia. D'acord? Llavors, a l'ESO, molt important el tema de la nota, evidentment, com deia ara, d'acord? I, evidentment, els vostres fills i filles acabaran l'ESO amb 16 anys. I amb 16 anys ja podran incorporar-se al món laboral. Per tant, jo, pares i mares, us recomanaria que animéssiu els vostres fills i filles a que continuïn formant-se i que continuïn fent, o sigui, ja cicles formatius, batxillerat o altres estudis ja arreglats, d'acord? Que avui dia l'oferta formativa és increïblement gran i crec que és una sort. A vegades, fins i tot, a vegades hi ha alumnes que els costa decidir perquè hi ha molta oferta, d'acord? Però, bueno, a diferència d'altres anys, jo crec que és una cosa que s'ha avançat i déu-n'hi-do, d'acord? Molt important també, evidentment, que en aquest pas per l'ESO, els nois i noies adquireixin eines per entendre el món i esdevinguin persones capaces d'intervenir en la societat. Això és molt important perquè té a veure amb una cosa que és molt important, que és el tema de l'esperit crític. D'acord? Vull dir, nosaltres som ciutadans, els vostres fills i filles també seran ciutadans, evidentment, de ple dret, quan assoleixin la majoria d'edat, etcètera, etcètera, però, evidentment, persones que siguin capaces de dir el que pensen. D'acord? Jo crec que això és una cosa
que hem de fer tots avui dia. Potser pel que diran, per exemple, o no volem que sàpiguen què pensem, tot plegat. Però, evidentment, a classe, ja sigui primer, segon, tercer o quart d'ESO, evidentment, es faran moltes i moltes activitats que el que fem, bàsicament, és això, no? Doncs voler saber què pensen els vostres fills i filles. D'acord? A veure si veig que aquí al xat algun comentari. Te veo, però no t'escucho. Potser és que tens alguna cosa desactivada. D'acord? A veure si es pot anar solucionant. D'acord? Se sent bé? En principi? Tothom va seguint bé, oi que sí? Vale, perfecte. Llavors, el que comentava, a secundària, per exemple, d'alguna manera, amb aquest pas de primària a secundària, hi ha alumnes que a vegades, ja fins i tot quan els hi preguntes si els agrada o no, doncs, anar a l'institut, et diuen a vegades doncs, bueno, que potser no estan motivats, és avorrit. Home, sincerament, a l'institut no estem 6 hores sentats tot el dia, ni molt menys els vostres fills i filles. D'alguna manera, penseu que, i tenint en compte que cada institut és un món, però a vegades hi ha coses, déu-n'hi-do, les que fem prou semblants. Em refereixo, per exemple, a quan ve la Setmana de la Ciència, la Setmana Cultural, la Setmana de les Lletres, la Setmana de la Música, la Setmana del Medi Ambient, la Setmana del que sigui. Vull dir que són grans oportunitats també perquè tots plegats puguem aprendre moltíssimes coses i, evidentment, els nois i noies també puguin posar el seu granet de sorra perquè molts cops, evidentment, aquestes activitats estan preparades per ells mateixos. Hi ha un professor darrere que ho va coordinant, si és veritat, però, evidentment, els vostres fills i filles també estan posant el seu granet de sorra i d'aprenentatge, evidentment, com ha de ser. Llavors, entrant, si no hi ha cap pregunta, vaig explicant, en qualsevol cas del que he anat explicant, si hi ha hagut alguna pregunta, la pot fer perfectament. Entrant en el que comentava abans dels canvis que es produeixen de primària a secundària, doncs, d'alguna manera, és molt important tenir en compte que hi ha alguns canvis que sí, que realment són prou importants, si és veritat. En canvi, n'hi ha altres que no són tant, i poden semblar que sí que ho són i no són tant. Per exemple, començo per aquests que no són tan importants, com per exemple el fet que ara ja, si sé de primària, saben perfectament que són els grans de l'escola. Això ho saben perfectament. I que l'any que ve seran els petits a l'institut. I més que res els professors també sabem qui són els petits a l'institut, perquè més que res ja mirem les diferències de creixement i les diferències d'alçada i sabem qui són els alumnes de primer de l'ESO. Però això és una cosa que, bueno, ja ho saben i que d'alguna manera no és que sigui un canvi important, ni molt menys. A veure, en principi, l'adaptació a l'ESO també que depèn de cada alumne, però pensem que al cap de 3 setmanes, un mes, ja els veus per l'institut com si ja portessin mesos, d'acord? I això és molt, molt important i molt positiu. Més que res perquè, clar, en principi passaran 4 anys i d'alguna manera aquests 4 anys intentem, ja veureu que sí, pares i mares, que són uns anys que passaran molt ràpid, I com a tal, això ja els hi anirem dient, perquè, escolta, entre el que us deia de les setmanes temàtiques que farem, entre les diferents festes, entre també les classes, els projectes que s'han fet tot plegat, doncs el temps ja veureu que passa molt, molt, molt ràpid. Llavors, a nivell de principals canvis, home, hi ha un canvi important, que és el canvi de centre, evidentment, un nou edifici, d'acord? Conèixer també nou professorat, evidentment. I què dir-vos, pares i mares, de les noves amistats, d'acord? Així, ràpidament, pares i mares, si voleu obrir micros, ni que sigui un instant curt, i dir-me si... Faig una pregunta bastant directa, Si teniu respecte aquesta situació que els vostres fills i filles coneguin noves amistats al curs vinent. Què us sembla? Ja he neguit? Preocupació? Respecte? Què em dieu? Bueno, neguit i respecte, les dues coses, no? Les dues coses, Sí. Sí, sí. Perfecte, perfecte. Molt bé, gràcies per l'aportació. Algú més?
Hombre, també una mica de neguit, no?, pel fet de que estaran amb nois molt més grans que ells, no? Correcte, correcte. D'acord? És veritat, sí. A més, molts cops els pares i mares ho dieu, que tot ve per aquí, perquè estaran amb altres nois i noies més grans. Però a vegades també és veritat que ara amb el tema del Covid també penseu que s'han fet diferents agrupaments, en el pati, per exemple, sobretot en el pati, vale? Que és quan els pares molts cops teniu aquestes preocupacions o pors, d'acord? Que es puguin ajuntar amb altres nois i noies més grans, d'acord? Però d'alguna manera, clar, potser és que veiem sempre la part aquesta, i pel que comentàveu, la part aquesta més de por, o potser, per dir-ho clarament, la part aquesta més negativa, però pensem també que hi ha també la part positiva, fins i tot. Hi ha alumnes que no és que provoquin un efecte expansiu negatiu pels vostres fills i filles. A vegades és tot el contrari. Hi ha alumnes que ajudaran els vostres fills i filles, evidentment. D'acord? Però bé, sé que el tema de les amistats és un tema que fa respecte perquè, clar, ara els companys i companyes que tenen els vostres fills i filles a l'escola els coneixeu vosaltres, coneixeu també els pares i mares, coneixeu potser també on viuen, el cotxe que tenen, quina professió tenen, fins i tot, i clar, l'any que ve, quan li pregunteu a vostres fills o a vostra filla amb qui t'asseus a classe o qui tens al costat, perquè, clar, evidentment, ara amb el tema del Covid, taules separades, etcètera, potser es diuen, mira, al meu costat tinc el Pere o tinc la Marta, i, clar, potser no sabeu qui són el Pere o la Marta, d'acord? I això provoca una mica, dir, ostres, quin neguit, no? Aquí comenten, són les noves amistades junto con la adolescencia, que també és una etapa diferent. Sí, evidentment, sí, és que, evidentment, sí. Aquí l'adolescència, la preadolescència també hi té alguna cosa a veure, i més que res tenint en compte que hi ha nens i nenes ja amb 12 anys que, evidentment, totalment ja són preadolescents, evidentment, i que també aquí hauríem de parlar de la diferència madurativa dels nens i nenes. No únicament de les nenes o els nens, que ja sabem que les nenes maduren més ràpidament, sinó que entre els nens o entre les nenes, evidentment, també hi ha diferències de maduració, també és veritat, I una cosa haig de dir, evidentment, que l'any que ve es relacionin amb molts nens i nenes que ara comparteixen classe o no, doncs, evidentment, la feina que s'ha de fer es farà i, evidentment, també el professor i el tutor que tinguin, evidentment, doncs, també estarà a la guai en aquelles coses que puguin anar veient, evidentment. Però, repeteixo, i vull fer èmfasi també en la part positiva, vale? I per resumir una mica, tant aspectes positius o no tan positius de les noves amistats, aquí hi ha un tema fonamental, que és el fet de que jo, com a pare o com a mare, conegui el meu fill. Aquí està el tema. ¿Vale? Si jo conec cada cop més el meu fill i la meva filla, sabré llavors què passarà quan conegui noves amistats. Aquí està el tema. ¿Vale? Perquè hi ha alumnes que són molt introvertits, són molt tancats, per exemple, no es relacionen gaire amb els companys, no parlen o no parlen gaire, d'acord? En canvi, altres que són molt extrovertits, que xerren moltíssim, etcètera, etcètera, no? Clar, evidentment, això hi fa, evidentment. I, i si hi ha los don de gentes, per exemple, o don de grandes capacidades comunicatives, ja manteneu, doncs encara més, d'acord? Llavors, un altre tema molt important també, el tema canvis, és el tema de no horari, evidentment, el tema de l'horari. L'any que ve, si el centre de secundària és públic, evidentment, doncs faran jornada intensiva. Això vol dir, també relacionat amb el tema horari, que començaran abans, començaran segurament a les 8 del matí, 8 i 5, depèn de les entrades, evidentment, per la situació de pandèmia, però entraran a les 8 aproximadament, vol dir que s'han de llevar més d'hora. El dia anterior, segurament, han d'anar a dormir una mica més aviat. Vale? Jo és la recomanació que faria, més que res, perquè, clar, és una hora abans, o potser una hora i mitja abans, d'acord? I plegaran abans que ara. Això què vol dir? Home, doncs, que tindran tota la tarda, si pleguen, més o menys seran quarts de tres, d'acord? Doncs tindran tota la tarda per ells. Espectacular. Tindran moltíssimes hores. Però, bueno, clar, aquí hi ha un tema a comentar, que és l'organització de la tarda. És a dir, la planificació horària de la tarda.
Jo també recomano que aquesta planificació la feu plegats a casa amb ells, però no la feu el dia abans de començar l'institut, d'acord? Jo la faria ja a principis de setembre o finals d'agost, ¿vale? Perquè si al darrere t'hem de posar els temes extraescolars que vulguin fer i tota la pesca, doncs molt millor, d'acord? Fem la planificació amb ells i que a més sigui una planificació que jo dic realista, ¿vale? Perquè hi ha aquells alumnes que diuen no, jo estaré 3 hores preparant coses i estudiant i bueno, després no fan ni una hora, d'acord? Llavors, molt important, que quan vinguin a l'institut, dinin, ¿vale? Vull dir que no dinin a les 4 o a les 5 de la tarda. Important, que dinin, que descansin una miqueta, si tenen deures que els facin, o si han de fer un treball que el preparin, o si han de fer un treball en grup de forma telemàtica que el facin, o si després a les 4 o a les 5 d'hora, per exemple, han de fer un extraescolar, doncs que la facin, però bueno, que ells s'organitzin i que mica en mica vagin agafant una determinada autonomia i una determinada responsabilitat de fer les coses que hagin de fer. ¿Vale? Aquí està el tema. ¿Vale? Per què? Perquè bueno, mica en mica van creixent i el tema dels hàbits és fonamental. Si tenen l'hàbit de quan venen de l'institut, dinen, descansen o fan el que hagin de fer a l'institut, llavors tenen escolar, després tenen això, o tenen alguna activitat a fer amb vosaltres els pares i mares, ¿vale? Que jo ho deixo anar, però seria molt interessant també que durant la setmana tinguéssiu alguna activitat a fer conjuntament amb vostres fills i filles. ¿Vale? Bueno, genial, si ho feu. Genial, d'acord? Qualsevol, com deia abans, anar al súper, no, jugar a tennis, el que sigui, anar a caminar, el que sigui, d'acord? Perquè, clar, evidentment, jo crec que és molt important també per al tema comunicatiu amb els vostres fills i filles, evidentment, d'acord? Llavors, un altre canvi que a vegades fins i tot ja es produeix ara ja a primària, quan estan a sisè, que és el tema de la relació pares-fills. La relació pares-fills vull dir si es comuniquen molt amb vosaltres o no, d'acord? Perquè hi ha pares que ho diuen, que ja a sisè el que és el tema comunicatiu cada cop menys. Llavors, ara, pares i mares, els vostres fills parlen amb vosaltres? Es comuniquen amb vosaltres? El meu sí, però està sin què. Bueno, vale. De moment sí. Vale, perfecte. Ara sí. Vale, de moment sí. D'acord? Algú que estigui a 6 de primària? Sí, el meu també es comunica, però bueno, suposo perquè jo també l'explico les meves coses del dia a dia, no? Perquè s'acostumi també a explicar-me a ell el que li passa cada dia a l'escola o fora de l'escola. Vale, molt bé. M'agrada això que dius pel tema que també és un exemple. Vull dir, tu li expliques coses, ¿vale? Hi ha aquest feedback, no? Dic que, sí, del tipus... treball o fora del treball, el que sigui, no? Perquè ell també ho faci. Perfecte, no, genial, eh? A més que, per un tema comunicatiu, jo recomanaria que a partir d'allà, o quan comenci l'institut, quan els hagueu de fer preguntes, intentar evitar les preguntes de sí i no, ¿vale? T'han anat bé a l'institut? Sí. O evitar també la resposta del bé, no? Per exemple, com t'ha anat l'examen? Bé. Saps què vull dir? Intentar evitar aquestes preguntes i fer preguntes més creatives de l'estil què has fet a l'hora del pati, per exemple, perquè així d'alguna manera propicia que ells també hagin de dir-vos més d'una paraula. ¿Vale? L'important és que ells també facin frases completes, d'acord? Així com tu, per exemple, comentaves, no?, que havies fet, doncs ell també, no? Avui he fet això, això i l'altre, d'acord? I, evidentment, sobretot, si al darrere hi ha per part vostra l'interès de cara als seus estudis, o extraescolars, o les coses que fan, doncs encara molt millor, ¿vale? Perquè veuen realment que els seus pares estan al darrere i els van fent preguntes, evidentment, d'acord? Llavors, un altre canvi que potser de sisè de primària a primer d'ESO potser no tant, ¿vale? Però sí més de primer a segon, primer a tercer d'ESO, és el tema dels canvis físics, per exemple, canvis hormonals, que això té més a veure amb l'etapa de l'adolescència, d'acord? Amb els canvis físics, per exemple, en temes de diferències de creixement, per exemple, és el que us deia abans, saps perfectament qui són els alumnes de primer d'ESO. Però, com t'acabaves de primer d'ESO, hi ha alguns nens i nenes que déu-n'hi-do l'alçada que tenen, per exemple. I a segon d'ESO, jo aquest any estic de professor a segon d'ESO, i bueno, hi ha alguns alumnes que em passen un pam. És a dir, que
Jo no sé pas què els doneu de menjar a casa, sincerament, pares i mares, però és increïble, eh? Suposo que també, com que hi ha molts nois i noies que fan també esport, tot hi té a veure, evidentment, el tema de l'alimentació, el tema de l'esport, tot plegat hi fa, no? Però, ostres, realment és una cosa que us volia comentar perquè sobta, perquè, ostres, veus cada cop més alumnes que són molt alts. També és veritat que hi ha alumnes que són baixets, ¿vale? Però, bueno, ja faran l'estiron a segon o tercer d'ESO, això no ens preocupem, d'acord? Llavors, d'alguna manera, ara que comentàvem el tema de l'adolescència, clar, també pot haver canvis psicològics pel que fa, doncs això, no?, a l'entrada de l'etapa de la preadolescència, per aquesta etapa de desconcert, de rebel·lió, d'acord? Pensem que l'etapa de l'adolescència és una etapa en la qual es pregunten moltes coses, hi ha moltes coses que no entenen, i tot això fa que, bueno, que sigui molt important, evidentment, la figura de l'adult, ja sigui el professor, el tutor individual de classe i, evidentment, els pares i mares, d'acord? Llavors, d'alguna manera també, a nivell més metodològic, hi ha el que és l'utilització de l'agenda escolar, molt important, més que res perquè en aquesta agenda els vostres fills i filles s'apuntaran als deures, segurament, evidentment, si tenen proves, però també si tenen alguna sortida. I també aquesta agenda també serveix com una eina de comunicació entre els professors, l'institut, i els pares i mares, la família. Perquè si hi ha alguna comunicació que ens heu de dir o que els professors us hem de dir, o si hi ha alguna cosa que voleu com una reunió, una entrevista telemàtica, etc., doncs, evidentment s'utilitza el que és l'agenda, d'acord? Llavors, a nivell metodològic, evidentment, els vostres fills i filles a primer d'ESO tindran noves assignatures, ¿vale?, que d'alguna manera, com pot ser tecnologia, per exemple, i aquí, doncs, bueno, clar, s'hauran d'adaptar també els nous continguts i competències que els vostres fills i filles hagin d'anar assimilant, d'acord? Però, clar, un dels canvis importants a nivell metodològic és aquest, que si ara ve a primària el tutor els hi fa un bon reguitzell de matèries, l'any que ve cada matèria serà impartida per un professor diferent. ¿Vale? Entrarà un professor i un altre, i un altre, i un altre. D'acord? I un professor farà la classe d'una forma, d'alguna manera un professor utilitzarà els materials, una forma de fer la classe, i s'hauran d'anar adaptant a cada professor. Clar, evidentment, això els primers dies, doncs, s'hauran d'anar adaptant, però al cap d'unes setmanes, perfectament, el vostre fill ja sabrà aquell professor com fa la classe, si és un professor pues, que fa alguna brometa a classe, si és un professor més seriós, etc etc. D'acord? Llavors, per altres cosetes que anàvem comentant aquí al xat, pel que comentava abans el tema de la comunicació, comenteu que una mare, que el meu fill cada vegada xerra menys. Vale? Encara que li pregunto diàriament com ha anat el dia. Vale? I un altre comenta que sí, de moment sí, van xerrant. Bueno, perfecte, eh? Vull dir, bueno, que potser fins i tot són adolescents i us comenten que han fet l'institut i les seves coses, etcètera. Vull dir, a veure, no vol dir que perquè siguin adolescents no parlen ni molt menys. Després, quan hem parlat de l'adolescència, tenim moltes més cosetes, però en principi no ha de passar res. Vull dir, hi ha alumnes que xerren menys i altres que xerren més. Això sí que és veritat, Vull dir, això com els adults, ¿vale? Però, bueno, que és bo que hi hagi aquesta comunicació, ¿vale? Llavors, més cosetes. Evidentment, molt important, és el que fa referència als hàbits de treball i d'estudi, ¿vale? N'he anat parlant una miqueta i aquest pot ser un canvi molt, molt important i decisiu, també a l'etapa de l'ESO. Més que res perquè està clar que si un alumne té uns hàbits de treball, té una organització, es planifica bé la feina, tot plegat, té més possibilitats de tenir èxit escolar, evidentment. Bé, èxit escolar i èxit a la feina i èxit on sigui. D'acord? Més que res perquè, evidentment, això també té molt a veure amb el cervell, no? Si el tinc estructurat, si tinc estructurada la feina, etc. D'acord? I això més que res ho comento pel que he comentat abans de parlar una miqueta del que és l'èxit escolar. Vale? Així una mica ja entrant en el que fa referència a l'èxit escolar i deixar una mica aquests canvis que comentava. D'acord? I per finalitzar el tema dels canvis, comentar-vos que l'ESO, ja primer d'ESO, no es fa àlbum. Que a vegades hi ha alumnes que pregunten, fins i tot, ostres, i l'àlbum com el faré? No, és que ja no hi ha àlbum, d'acord? Vull dir, això és molt, molt important, ¿vale? Ni fem cua al sortir a 2:15, no, d'acord? Vull dir, són coses que ja a l'institut, això ja
ja no es fa. D'acord? El que sí que volem i es pretén és que cada cop vagin assimilant i vagin agafant més autonomia i més responsabilitat. D'acord? Que això són coses que vaig repetint més que res perquè tingueu clar quines són les paraules clau d'avui. Eh? Planificació, organització, motivació, també, evidentment, hàbits, estudi de treball, etc. D'acord? I, evidentment, quan dic motivació, també ho relaciono també amb el tema emocional, evidentment, perquè quan entrem ja a parlar de l'adolescència, parlem de les emocions, evidentment, que a les escoles ja es va treballant aquest tema, i a l'instituts, doncs, déu-n'hi-do, cada cop més es va treballant el tema de les emocions, d'acord? Bueno, queda camí per fer, si és veritat, però, bueno, ja des dels plans d'acció tutorial, vale? Des del treball que es van fent a les tutories, en l'àmbit emocional, doncs déu-n'hi-do el que es va fent. D'acord? Però dir que hem d'anar cada cop treballant més aquest tema, eh? Perquè, per exemple, a primària, per exemple, el tema de les emocions es pot treballar perfectament des d'un recurs com contes, d'acord? Jo ja fa 7 anys que coordino un projecte literari que es diu Cap infant sense conte i crec fermament, evidentment, que els contes aquí tenen molt a dir, d'acord? I a més que de contes en tenim moltíssims, d'acord? I es pot fer un gran treball. Llavors, a nivell d'èxit escolar, cal tenir en compte que cada alumne té unes determinades capacitats, d'acord? I que també necessita un determinat ritme d'aprenentatge, d'acord? I podríem dir que l'èxit escolar s'aconsegueix quan un alumne dona el màxim de si mateix. És el que deia abans, eh? Si tu tens unes determinades capacitats, les has d'exprimir al màxim, vale? Per assolir aquest objectiu que tens. D'acord? Sigui el que sigui. Vale? Perquè hi ha alumnes que el seu objectiu, evidentment, és aprovar i estar. Doncs, bueno, doncs si vols aconseguir aquest objectiu, aconsegueix-lo. Però és una llàstima, com deia abans, que hi hagi alumnes que tinguin moltes capacitats i no les vulguin aprofitar. D'acord? Llavors, quan estem parlant de l'èxit escolar, és molt important no aturar-nos únicament en l'acadèmic. És a dir, mirem també el fet de veure l'èxit vital, d'acord? Hi ha un filòsof que es diu José Antonio Marina, bastant conegut, José Antonio Marina, que diu que no educamos para tener buenos resultados escolares, sino para tener buenos resultados vitales fuera de la escuela. És a dir, que això és molt important, més que res perquè tot allò que aprenguin a l'escola, tot allò que aprenguin a l'institut, tot allò que els aprenguem, també que aprenguin ells de part nostra com a pares i mares, professors, etc. Tot això els servirà per la vida. Això és superimportant, d'acord? Que d'alguna manera que tot allò que van agafant de casa, dels professors, allò que van aprenent, doncs evidentment després, el dia de demà, els pugui servir. El problema és que molts cops ells no veuen una correlació entre el que aprenen a l'institut i el que veuen després de la vida. ¿Vale? Però, bàsicament, hi ha moltes i moltes relacions. ¿Vale? El problema quin és? Potser és perquè a vegades o ells no les volen veure, d'acord? O potser a vegades els professors també no ho expliquen prou bé. Aquí, d'alguna manera, també ja ho dic, aquí perfecte no hi ha ningú que sigui perfecte, d'acord? Ni jo mateix, evidentment, d'acord? Però sí que és veritat que, d'alguna manera, hem de ser conscients que tot el que fem té relació, tot. Potser a vegades el que passa, i cada cop més, perquè estic veient els últims anys, la cultura de les distraccions, la cultura de les presses, la cultura de la immediatesa, això no ajuda, ni molt menys. És a dir, no s'aprèn en 2 segons, ni molt menys. I a vegades s'aprèn esforçant-nos, evidentment, i s'aprèn picant pedra. Picant pedra vol dir practicant, repassant. ¿Vale? No ho entenc, no ho he entès? Doncs m'ho torno a mirar. Aquí està el tema. Si d'alguna manera jo penso no ho he entès i ja està, no, ni molt menys. ¿Vale? A vegades trobem això, que hi ha alumnes que acabes d'explicar una cosa i et diu de seguida, no ho he entès. Vale, pot ser, tornem a explicar. Però l'important és que ells també reflexionin sobre allò que s'ha explicat. Aquí està el tema. A veure, d'alguna manera, com deia, si no s'ha entès, es torna a explicar, es torna a repetir. Fins i tot amb unes altres paraules, una altra metodologia, el que vulguem. Però és molt important que hi hagi aquesta actitud d'aprenentatge.
D'acord? És fonamental l'actitud, vale? El desig d'aprendre. Vale? Perquè més que res a vegades és això, no? Entrar a l'institut i, bueno, pues vaya rotllo, evidentment no és aquesta l'actitud, ni molt menys. D'acord? És com una persona com a treballar. A vegades ja ho veus, aquella persona que va a treballar amb ganes o aquella persona que no té gens de ganes de treballar. Vale? Bueno, pues jo crec que, d'alguna manera, si tu vas a treballar, anem a treballar amb ganes. I si anem a aprendre, anem a aprendre amb ganes, també. D'acord? Clar, no sé què esteu pensant. Ostres, que sí, que a vegades pot ser a vegades una mica avorrit, potser, o que això costa d'entendre per determinats alumnes, etc. Però també sempre jo dic el mateix. Els nostres fills i filles, o, per exemple, nosaltres mateixos, hem tingut, tenen, i tindrem, i tindran, la gran sort de poder anar a escola, de poder anar a l'institut. Vale? I no vull fer demagògia, ni molt menys. Jo us parlo de realitat. I és que en el món hi ha milions de nens i nenes que no tenen accés a l'educació, que no tenen accés a poder gaudir de l'oportunitat d'aprendre. Vale? Aquí està el tema. Vale? I a vegades, pues, no sé, no entenc a vegades com hi hagi alumnes que puguin fer determinats comentaris. El tema de l'aprenentatge, pues, que no serveix per res, tenir estudis, etc. No? I no és veritat, perquè està comprovat que aquella persona que té estudis, repeteixo, aquella persona que té estudis té moltes més possibilitats de trobar feina que una persona que no té estudis. Això està comprovadíssim, d'acord? També és veritat, hi ha gent que no té estudis, ja ha creat empreses, etc. Sí, també és veritat, evidentment, d'acord? Però les estadístiques són les que són, vale? Per tant, com deia abans, quan acabin l'ESO, els animem, sobretot, a que continuïn formant-se, sobretot. Vale? I si volen fer un cicle de formació d'un any, doncs que el facin d'un any. Ara hi ha d'un any, doncs que el facin, ja està. Vale? I llavors volen fer un altre, doncs que també el facin. I si volen fer batxillerat, que el facin. I si volen estudiar, que ho facin. Si volen fer més idiomes, que facin més idiomes. D'acord? Però sobretot que hi hagi aquesta part formativa i que vegin, sobretot, que la formació és vida. L'actitud és aquesta. Vale? Que la formació és vida. D'acord? Llavors, el que deia, aquesta cita de José Antonio Marina, no educamos para tener buenos resultados escolares, sino buenos resultados vitales fuera de la escuela. D'acord? O, per exemple, una altra cita de l'escriptora Julia Navarro, que diu que una societat que desprecia el conocimiento y la experiencia no tiene futuro. D'acord? Bueno, jo crec que és una frase que d'alguna manera ja ens diu tot, Importància del coneixement, d'acord? Per bàsicament, doncs, crear-nos aquest futur. D'acord? Llavors, d'alguna manera, l'èxit escolar que estava comentant, també és molt important que per assolir-lo, es realitzi un treball conjunt entre tots plegats. Treball conjunt entre la família, entre l'institut vull dir, doncs, evidentment, el tutor de classe, el psicopedagog, per exemple, treball conjunt també, evidentment, amb la vostra filla, més que res perquè aquest èxit escolar, d'alguna manera, entenc que no és pròpiament dit d'ell únicament, sinó que és de tots nosaltres, d'acord? I, evidentment, quan es tracta de posar medalles, la medalla és conjunta, és per tothom, d'acord? És per aquella cita, no? És per tota la tribu, la medalla. Aquí està el tema, d'acord? I sentir-nos orgullosos de la feina ben feta, perquè és molt important la diferència entre fer la feina i fer la feina ben feta, d'acord? Aquí em recorda un eslògan que la Generalitat de Catalunya fa 20 o 25 anys enrere, que ho deia, que havia... Anava per aquí el tema, Vull dir que la importància de fer la feina ben feta, com ara estava dient, d'acord? Ara els anem seguint bé l'explicació, sí? Vale? Quasi portarem ja una horeta i crec que ja va sent hora, mica en mica, d'entrar en aquesta etapa importantíssima, brillant, fantàstica, espectacular, que és l'adolescència, d'acord? Un momentet, per aquí em comentaven important la motivació, aquí pel xat comentava, sí, evidentment, vull dir, la motivació gairebé és la meitat del que es necessita per tenir èxit escolar, vital, professional, que sigui, evidentment, una persona motivada, sempre dic que és imparable, d'acord? Una persona motivada li dona anar-se a dormir a les 3 de la matinada
investigant, analitzant, preparant un treball, etcètera, etcètera, el que sigui, d'acord? I com a tal, jo crec que els nostres fills i filles han de ser això, persones motivades. I també molt important, d'acord? Que creïn també aquesta llavor a la resta de persones, també, perquè realment, com deia, una persona motivada se li nota. Aquí està el tema. Com un treballador motivat, també se li nota, d'acord? Llavors, en tema d'adolescència, m'agradaria comentar a les carreres el següent. Perquè a vegades, ja portem uns quants anys, que a vegades quan es parla dels adolescents, sincerament penso que és una llàstima sentir segons quins comentaris, perquè sembla que els adolescents, o tots els adolescents, cada divendres estiguin a la plaça del poble o a les places de les ciutats a les 10 de la nit o a les 11 fent botellón. Bueno, ara amb el toque de queda no es pot, evidentment, més tard de les 10. Però aquesta imatge a vegades tan denigrant de l'adolescent i em fa llàstima fins i tot, no? I per què? Doncs perquè, a veure, segons com aquests adolescents són el futur, són els ciutadans del futur, però d'alguna manera aquests comentaris, aquesta imatge de l'adolescent actual que a vegades sento o veig, per exemple, als mitjans de comunicació o sèries televisives, em fa llàstima fins i tot perquè, no sé, d'alumnes d'adolescents n'he tingut moltíssims, com altres companys professors, i puc dir que són maquíssims. La majoria, tots pràcticament són maquíssims. Aquells que tenen, atenció, conductes disruptives, mals comportaments, etcètera, etcètera, que n'hi han, d'acord? Clar, evidentment, hauríem de mirar quines són les causes. Perquè aquest nen o aquesta nena, aquest adolescent que ve a l'institut, amb la motxilla que porta al darrere, hauríem de mirar què porta en aquesta motxilla. ¿Vale? Llibres, ordinador, mòbil, bolígrafs, per exemple. A part d'això, hauríem de mirar quina és la situació familiar que hi ha a casa, que això porta la motxilla. D'acord? Si la situació familiar és complicada o no és complicada. Aquí està el tema. ¿Vale? O, per exemple, en aquesta motxilla que porten al darrere, si hi ha l'afectació de la crisi econòmica. Recordo que des del 2008 hi ha aquesta situació de crisi econòmica que encara no ha acabat. Perdoneu-me, pares i mares, però cada cop hi ha més gent als menjadors socials. I hi ha moltes informacions que no se'ns diu. Hi ha molta gent que necessita d'institucions socials i ONG socials que fan una tasca increïble, d'acord? Vull dir que això també ho hem de tenir en compte, Vale? Situació familiar complicada, desestructuració familiar, com deia, l'afectació de la crisi econòmica, l'afectació del Covid, evidentment, d'acord? L'afectació de la mort d'algun familiar molt proper, com poden ser els avis, per exemple. I hi ha, ja no dic el que, evidentment, de la mort de pare o mare, evidentment. Això són situacions, ostres, que a vegades com a professor són les més dures. Són les més dures que et toca viure amb els teus alumnes, perquè evidentment són situacions gens agradables. Però que a vegades, malauradament, passa i les vivim, d'acord? Evidentment, parlant d'aquestes situacions i de l'adolescència, la part emocional, evidentment, hi té un paper fonamental. D'acord? Evidentment, aquí, evidentment, doncs, el que hem de fer tots plegats és formar-nos més en la gestió de les emocions, evidentment. Vale? Estem en una societat molt tecnològica i cada cop menys humana i menys emocional. I, evidentment, aquí doncs, jo aposto per això, no? Per fer, evidentment, un sistema educatiu molt més formatiu en aquest aspecte, a nivell d'emocions, però sobretot, un sistema educatiu més humà. Aquí està el tema. Llavors, jo volia començar parlant d'adolescència, però això no, que realment hem de tenir en compte que hi ha situacions que no són agradables, ni molt menys, i evidentment tenir en compte el que és normal en l'etapa de l'adolescència i el que no és normal en l'etapa de l'adolescència. El que no és normal és que un alumne, per exemple, rebenti la porta d'una classe. Això no és normal. No sé què pensareu, pares i mares, no és normal. ¿Vale? Però bueno, a vegades, segons quins... Apagueu el micro, sisplau. Vale, gràcies. A vegades, segons quins comentaris o comportaments dels adolescents són normals. Per què? Perquè el que comentava abans i continua dient ara, no?
que els adolescents, d'alguna manera, estan creixent, estan buscant el seu lloc, vale? Estan buscant els seus rols, els seus papers, d'acord? Hi ha moltes coses que no entenen, per exemple, i si abans vosaltres, pares i mares, com a ídols dels vostres fills, ídols, herois dels vostres fills i filles, quan us preguntaven una cosa, els responien i ells s'ho creien perquè, clar, ho deia el papa o la mama, d'acord? O el papa, mama, mama, ja no entro aquí, d'acord? En l'estructura de la família, ja no hi entro, d'acord? Però donéssiu la resposta que donéssiu, s'ho creien. Clar, ara no. L'adolescent ja li dona aquí. Ja li dona aquí. I és molt important que li doni, perquè mica a mica ha de saber pensar, ha de saber reflexionar, ha de saber discernir entre una cosa i l'altra. D'acord? I pensem que a l'adolescent li arriben cada dia milers i milers d'informacions, d'inputs, d'acord? I ja no us dic, si tenen mòbil, que suposo que tots tenen mòbil, totes les informacions que reben a través de notícies, a través de vídeos que veuen, etcètera, etcètera. Vale? D'alguna manera, l'adolescent és un noi, una noia, que se l'ha d'acompanyar, pares i mares. Un consell molt important. Malgrat hi hagi la situació que hi hagi a casa, sobretot, no llanceu la tovallola. Si la paciència s'acaba, fem el possible perquè torni a omplir-se. D'acord? Ens hem de carregar de paciència. I repeteixo, més una cosa, hi haurà situacions que la paciència s'acabarà de seguida, sí que és veritat. Però qui ha dit, pares i mares, que educar fos fàcil? Aquí està el tema. Qui ens va dir que seria molt fàcil això? D'acord? Evidentment, molts cops és això, eh? Quan ve el tema de l'adolescència, ja t'ho diuen, eh? Prepara't que vindrà l'adolescència, ja veuràs, prepara't. Bueno, jo crec que cada etapa té el seu, vale? Hi ha l'etapa dels 3 anys, que déu-n'hi-do, hi ha l'etapa dels 5, dels 7, dels 9, i hi ha l'etapa de l'adolescència, d'acord? El que passa que, compte, ara parlant d'etapes i d'edats, a veure, intentaré posar una mica l'interval d'edat. Atenció, eh? Si abans podíem dir que l'adolescència es situava entre els 13 i els 17 anys, més o menys, jo diria ara, doncs, com l'adolescència comença als 10 i acaba als 40, més o menys. Vale? Sí, sí, eh? Sí, sí que rieu tot plegat, però és veritat. A vegades hi ha nens, nenes de 10 anys que diuen que tenen uns comportaments totalment d'adolescents. I és normal, pares i mares. Per què? Perquè d'alguna manera, clar, ja tenen accés a determinats contactes i coses i continguts que potser, per tant, no tocaria. Però imagineu-vos, jo abans feia una estadística de quantes televisions tenien els meus alumnes a casa i fa 10 anys enrere, 11 anys enrere, tenien, em sembla que l'estadística em deia que era 1,2, 1,3 televisors a casa. 1,3 televisors. Això vol dir que hi ha famílies que en tenen 2 i altres que en tenen 3. I altres que no en tenen cap. Ara jo no pregunto quants televisors tenen, sinó quantes pantalles tenen a casa. Perquè entre el televisor, ordinadors, mòbils, tablets, realment ja l'estadística sortiria segurament que hi ha 8 o 9 pantalles per cada casa. I a vegades el que passa és que potser després de sopar cadascú se'n va a una pantalleta, d'acord? Allò que després de sopar mirant tots juntets el programa que feien... No, ara hi ha moltes cases que cadascú se'n va a la seva habitació, al seu rotllo, i potser a vegades hi ha pares i mares que no saben què estan veient els seus fills. I ja no vull dir, i ni entro, a segons quins programes que veuen. És que no us vull ni esmentar, d'acord? No us vull ni esmentar. I que, evidentment, per la seva edat no els haurien de veure. Bueno, és que potser ni per la seva edat ni els adults, tampoc, segons com, d'acord? Bueno, sí, estic fent una crítica televisiva total, però és que realment, a veure, sincerament, tenim 150 canals ara avui dia, vale? Quants canals educatius o culturals tenim? Vale? És una llàstima que la televisió molts cops sigui això, bàsicament entreteniment, i crec que també hauríem de buscar una televisió més cultural i més educativa. Ahí lo dejo, d'acord? I ja, continuem. Tema d'adolescència, molt important, com deia, no llancem la tovallola, no llancem la tovallola, perquè, clar, també estan entre aquesta etapa de la infantesa, nens, nenes, i l'etapa de ser adults. I és que un adolescent s'ha de convertir en persona adulta. Aquí està el tema.
Llavors, si un nen fa coses de nens, si un adolescent fa cosa d'adolescents, el proper esglaó, el que toca és que un adult faci cosa d'adults. Aquí està el tema. ¿Vale? Entenc que actualment estem vivint, podríem dir, una joventut que molts voldrien que fos eterna, d'acord? Que fos eterna. El que passa és que, clar, com a pares i mares, hem de fer el paper que ens toca, com a pares i mares. I parlant de pares i mares i parlant d'adolescents, el que toca parlar és de límits. ¿Vale? Sobre el tema dels límits i dels adolescents s'ha escrit moltíssim. Podeu anar a la biblioteca, a una llibreria, on vulgueu, d'acord? Però jo crec que el que és important és que tinguem clar que un adolescent necessita límits. Pot semblar que no els vulgui, ¿vale? Perquè molts cops sembla que t'ho vulguin dir. ¿Vale? No. Un adolescent necessita límits perquè necessita sentir-se acompanyat. D'acord? Llavors, a casa hi haurà molts moments d'estirar i arronsa. Sí que és veritat. ¿Vale? Però com a pares i mares heu de tenir molt, molt clar si anem a la una a casa amb ells. D'acord? Que no un digui una cosa, l'altre una altra, etcètera. ¿Vale? Perquè ells són molt espavilats. Segons què, li dic amb un. Segons què, li dic a l'altre. D'acord? I és clar, quan ja comença a haver-hi determinades edats, 15, 16, 17 anys, doncs ells van fent una estirada de ronça i, clar, intenten, doncs, evidentment, convèncer-nos. D'acord? Però, bueno, clar, això una mica també és, si abans parlava de si coneixeu els vostres fills i filles, també vosaltres, pares i mares, us coneixeu vosaltres com sou, com a pares i mares? Sou fàcils de convèncer? No sou fàcils de convèncer? Li dieu sempre que sí? Us agrada més el no? D'acord? Llavors, bueno, jo no sé si sou pares pesats o no. Vale? Sou uns pares pesats? Sí o no? Què creieu? Algú s'anima? Sí. Jo. I molt. Bé, m'agrada sentir-ho això, eh? Bé, m'agrada. Creu que no és dolent, perquè primer ho soc amb mi mateixa en el sentit d'exigent o no, o de demanar-me coses, i crec que predico amb l'exemple i, per tant, amb el meu fill faig el mateix. I, bueno, una mica compensem la parella, també, eh? Que això és bo. Vull dir, per una banda, un pot ser més dur en segons quines situacions i l'altre no. I aquesta flexibilitat i ser, no? Això és molt ric, també, que ho aprengui el fill. Sí, perfecte. Genial. Però, en definitiva, en general, deu que si sou pares pesats, que esteu allà... Com deia abans, millor ser pares pesats que pares absents. Imagineu-vos, pregunteu-los als vostres fills i filles. O jo a vegades a algun alumne li he dit, tu t'imagines que el teu pare, la teva mare, o els teus avis, imagineu-vos, no es preocupes mai per tu, no et digues mai res. Arribaria un moment que pensaries, ostres, jo importo als meus pares? O, en definitiva, si mai em diuen res o em deixen ser sempre el que em doni la gana, jo que interpreto és que en aquests pares no els importa aquest fill, per exemple, i que en definitiva no se l'estimen. Per què? Bueno, perquè estimar té les seves coses, evidentment. I com pares i mares, el que hem de fer és que aquest nen, aquesta nena, que és adolescent, sigui conscient, doncs, que, bueno, que a la vida també hi ha uns límits i també hi ha unes normes. Jo sempre dic el mateix. Qui no vulgui normes, que marxi d'aquí i se'n vagi a la selva. D'acord? Aquí està. Vull dir que, si no, sortim de casa, et trobes un stop, un semàfor vermell, l'has de fer. Algú que necessita, no sé, a donar un cop de mà, doncs ajudem-lo. Vull dir que límits, normes, no sé, també tenim uns drets com a ciutadans, uns deures, etc. I unes obligacions. Aquí és el tema, eh? Clar, els adolescents, bueno, o ja no adolescents, també els nens mateixos, no? Fins i tot et diuen a vegades quins són els seus drets. Els drets sembla que se'ls saben de memòria, i si no se'ls inventen molts cops, d'acord? Però i les obligacions? Aquí està el tema, d'acord? ¿Vale? Repeteixo, drets, deures i obligacions, molt important, d'acord? Llavors, a l'etapa de l'adolescència, pares i mares, això crec que és prou important, i relacionat amb el que dèiem, amb el tema de les amistats, aquestes amistats adquireixen una importància capdalt. ¿Vale? Ho sento, pares i mares, ho sento, però dir-vos que en aquesta etapa de l'adolescència passeu en segon terme. Ho sento, és el que hi ha, d'acord? Però, bueno, actualitzant una mica el meu comentari, vull dir que això ja no és veritat.
sinó que passeu a terme. Ho sento, eh? Perquè abans que les amistats, ara hi ha WhatsApp, d'acord? I molts cops ja, és que ni queden ja per veure's, d'acord? Ara que ja podem sortir i veure'ns, ni que sigui l'aire lliure, xerrar una miqueta, clar, el WhatsApp tira més, vale? Que trobar-se amb un amic, parlar, etc. D'acord? Llavors, ja, jo us volia preguntar també això, no, pares i mares, bueno, voleu ser de primera, de segona o de tercera divisió? Aquí és el tema, vale? Però que sigueu de primera, de segona o tercera, també depèn de vosaltres, pares i mares, eh? Molt important això, vale? I per ser de primera, segona i tercera, d'acord? Me'n vaig al que comentava abans, el tema de la comunicació, vale? I si actualment, per exemple, un focus comunicatiu molt important és el sopar, perquè potser dinar també el fem separat o no coincidim, aprofitem al màxim l'estona del sopar, vale? O per què no dir-ho també, que ens ajudin a fer el sopar. Aquí és el tema, d'acord? Que pot ser una activitat doncs prou interessant i satisfactòria a fer a nivell familiar, d'acord? Llavors, com deia, en temes d'adolescència, molt important, darrere, necessiten sentir-se socialment independents. Això és una de les característiques que hi ha darrere doncs, l'adolescència. Però també hi ha aquesta part també de ser influenciables. Molt important. Perquè a vegades, i ara sí, vull fer èmfasi, aquelles amistats que el que provoquen és unes conductes negatives, evidentment. Vale? A l'adolescència, evidentment, és quan es comencen a consumir, a provar determinades substàncies. Vale? Bueno, i mireu, si no estadístiques, pares i mares, que cada cop l'edat baixa. Vale? Consum de drogues, per exemple. Drogues com el tabac i l'alcohol, que, evidentment, estan ahí, evidentment, però són drogues. L'alcohol és una droga i cal dir-ho clar i català. L'alcohol és una droga i el tabac també és una droga. Vull dir, no sé, això és un tema, evidentment, molt personal de cadascú, però, evidentment, pensem que, a segons quines edats, aquestes drogues afecten les neurones, d'acord? I per què no dir-ho? Però aquestes substàncies o consumir alcohol el que provoca és d'alguna manera fins i tot que en el futur hi hagi addiccions, evidentment. Vale? És un tema seriós aquest, jo ho sé. És un tema seriós i és un tema mèdic fins i tot. Estem parlant d'un tema sanitari fins i tot. Evidentment, a l'institut d'aquest tema i d'altres es faran xerrades. Es faran xerrades d'una hora, per exemple. Jo penso que una hora és molt poc, vale? Però, evidentment, com a pares i mares, sobretot, també aquí hem de donar exemple. Vale? Per què? Perquè, llavors, clar, a l'institut els venen a fer la xerrada sobre el tabac i després hi ha alumnes que t'ho diuen. És que el meu pare fuma dos paquets de tabac cada dia. Aquí és el tema. I ja no vull dir únicament el tema econòmic, sinó el tema sanitari i el tema mèdic. Però jo crec que, d'alguna manera, és un tema que ha de sortir, aquest el tema de les drogues, perquè d'alguna manera, bueno, és un tema que a mi personalment em preocupa. Bueno, quan veus el consum de determinades substàncies, i bueno, dic tabac i consum d'alcohol, però bueno, penseu que la cosa va en augment amb altres coses, vale? I aquí hem de tenir, evidentment, una postura clara, d'acord? Al darrere que hi ha, evidentment, al darrere ja sabem que hi ha un negoci, vale? Jo us diria, pares i mares, que no facin negoci amb els vostres fills i filles. Aquí està el tema. Vale? Perquè a vegades tot comença amb això, no? Pues amb una caladeta. Però pensem que totes les substàncies que hi ha al darrere provoquen addicció. Vale? Bueno, hem de ser conscients. Més coses. Ah, molt important. Abracem-los el màxim de cop possibles. Sobretot, els adolescents són un sac d'emocions. Doncs abracem-los. Evidentment, potser no voldran que els abraceu a fora al carrer o si els porteu a l'institut amb cotxe, per exemple. Però, bueno, tant una abraçada jo crec que és fonamental. Són adolescents, la part emocional aquesta és superimportant i, d'alguna manera,
pregunteu-los com estan, com es troben, si necessiten alguna cosa, que ells vegin que realment us preocupeu per ells, d'acord? I, evidentment, molt important, evidentment, en aquesta part de l'adolescència, conèixer bé els vostres fills. És important conèixer els fills ara, que estan a primària, i també conèixer-los quan estiguin també a secundària i més endavant, d'acord? ¿Vale? Per què? Perquè bueno, és un treball també que hem de fer com a pares i mares. Llavors, molt important també que descansin, que dormin, que mengin bé. ¿Vale? Per què? Doncs perquè bueno, tot això té a veure amb el seu rendiment acadèmic també. ¿Vale? Que sopin bé, sobretot. Que sopin bé perquè si l'any demà esmorzen poc o no esmorzen, que alumnes que no esmorzen abans de venir a l'institut, clar, pensem que ells estan 3 hores i després ve el pati, tot plegat, eh? I això ha de funcionar. I perquè això funcioni també, han de menjar bé, d'acord? Llavors, d'alguna manera, compta també amb l'ús de les noves tecnologies. Molt important, d'acord? ¿Vale? I aquí us voldria preguntar si ja a 6è de primària, també aquesta mare que té el seu fill a 5è de primària, els vostres fills i filles, com que suposo que molts tindran mòbil, ja faré la pregunta al revés, eh? Qui no té mòbil encara dels vostres fills i filles? Ostres! No. Això vol dir que... Ah. No, jo volia dir, mòbil diari no en té i està a 6è. Vale. Mòbil diari de portar-lo no. O sigui, és del cap de setmana, si surt al barri, per tenir-lo localitzat i ja sé que se'l mira també i fa el que toqui, però està limitat al sortir per comunicar-nos, però diàriament no mira el mòbil, no té mòbil. D'acord, vale, perfecte. Llavors, també comenten aquí que la nena de 5è no en té encara. No en té encara, dic, no en té encara, d'acord? Bueno, a veure, aquesta pregunta no vull dir que si tenen mòbil pues que som mals pares, etc. No, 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 ni molt menys, ni molt menys, vale? Més que res que si tenen mòbil o abans que en tinguin, també s'ha de fer un bon ús del mòbil, evidentment, i també s'ha d'educar en l'ús del mòbil. Aquí està, d'acord? Perquè pensem que el mòbil no deixa de ser terminal, que pot fer virgueries, d'acord? A veure, sisè, també que hi comenten, sisè, que tampoc en té. D'acord? Doncs veig que no tothom en té, els que esteu a sisè, d'acord? Però també és veritat que l'any que ve, quan estiguin a primer d'ESO, el mòbil va molt bé per quan hagin de fer treballs en grup. Això va molt i molt bé. I a través del mòbil també es podran baixar determinades aplicacions que, sincerament, per l'àmbit acadèmic va superbé. ¿Vale? Vull dir que el mòbil no és únicament per baixar-se jocs i jugar en línia o jugar a videojocs, ni molt menys, ni molt menys. D'acord? Imagineu-vos, pares i mares, si nosaltres, quan teníem l'edat dels nostres fills, haguéssim tingut el mòbil o tot el que hi ha ara a nivell tecnològic. Jo és que a vegades ho penso i dic, ostres, és que quina pena, eh? Perquè realment hauríem fet virgueries, és veritat. I pots consultar moltíssimes coses, però aquí està el tema. Pots consultar moltes coses si saps buscar-les. Aquí és el tema. Que a vegades hi ha alumnes que tenen uns mòbils que els costen 1.000 euros per un mòbil d'un alumne que està a 6è, bueno, igualment 1.000 euros jo crec que és una passada, d'acord? I no saben treure un profit d'aquest mòbil, d'aquest terminal, no? D'aquest objecte, també és una llàstima, d'acord? Llavors, pel tema del mòbil, també aneu comentant que té mòbil, però, bueno, d'acord, vale? Llavors, clar, què passa? Que l'any que ve a l'institut, potser també per temes si els heu d'anar a buscar amb cotxe o no els heu d'anar a buscar, per més seguretat, etcètera, etcètera, normalment, doncs, sí, pràcticament tots ja tenen mòbil. I si hi ha un alumne que ara o l'any que ve, per exemple, ja a primer d'ESO o a segon, no tenen mòbil, en principi tampoc hauria de passar res. Ni dir-li que aquell alumne és el raro, ni molt menys. Perquè també, des de fa ja uns quants anys, des de les escoles, instituts, estem fent també un gran treball, i a casa, evidentment, també, sobre educar la diferència. És a dir, abans deia que tots els alumnes són diferents, tenen determinades capacitats. Doncs en aquest sentit, el mateix. Si un alumne no té mòbil, no passa res. I si un alumne té un mòbil de 1.000 euros i un altre té un mòbil de 150 euros, no passa res. Vull dir, ni molt menys. Llavors, això per què ho dic? Perquè, bueno, entre ells de vegades es comparen, hi ha certes diferències, però, bueno, en principi, si tenen mòbil, també mirem quin ús acadèmic en poden fer. D'acord? És que, clar, abans, quan fèiem l'activitat de forma presencial,
era molt maco fer doncs, una mica de debat, no sobre el tema del mòbil o el tema de les pantalles, el tema dels videojocs, etc. No? Clar, amb aquest format doncs, no dona peu a fer tants debats, d'acord? Però sí que és veritat que bueno, m'interessava una mica també veure si tenien o no tenien el que era mòbil, d'acord? Llavors, d'alguna manera, l'adolescència, si comença als 10, vol dir que els vostres fills i filles doncs, ja són ja preadolescents i com a tal ja podreu anar experimentant tots els canvis que hem anat dient. Canvis d'humor, per exemple, també és una cosa a tenir en compte, per exemple, i bueno, sobretot està una mica, si pot ser, per exemple, ara s'està una mica al dia d'aquelles coses que van veient els vostres fills i filles, sobretot el tema de xarxa, per exemple, perquè clar, és un món que va tan ràpid, d'acord? Que, per exemple, en tema de xarxes socials, doncs, bueno, clar, vull dir, si ara es porta Instagram, doncs potser d'aquí uns mesos es portarà una altra cosa, ¿vale? I potser ja ara em diuen que el Facebook ja no es porta, no? Que és un tema ja antiquat, per exemple, no? Dic, ah, vale, perfecte, no? O si es porta el TikTok o el que sigui, ¿vale? Vull dir que si podeu estar una mica a la seva onda, doncs, bueno, a vostres fills i filles diran, mira, el meu pare, doncs que guai, no? Que progre, d'acord? O potser no, potser diré, a vostres fills i filles sabran que res, que no seguiu aquest món o que d'alguna manera no seguiu les tendències que es porten ara en el moment, d'acord? Però en principi no hi ha cap problema, d'acord? Llavors, jo crec que és important també ara que us digui algunes cosetes de com poder ajudar els vostres fills en aquest canvi d'etapa, d'acord? Llavors, molt important, i coses que ja hem anat dient, per fer un resum, ajudar-los i mostrar interès cap als seus estudis, ¿vale? Important que tinguin un espai per fer els deures, per llegir, ¿vale? Sobretot si tenen aquest quart d'hora o 20 minuts de lectura diària. Això és súper i súper important. ¿Vale? Podeu supervisar l'agenda escolar, educar amb l'exemple, potenciar la cultura d'esforç, no donar-los tot el que demanin, molt important, o a vegades aquests xantatges que us fan pel tema de les notes. Si trec molt bones notes amb compres, home, que segons com comencin, després us demanaran segons què, d'acord? Molt important, tenir paciència, com ja estar atents i ser bons observadors, pares i mares, bons observadors, ¿vale? Participar en activitats que impliquen la pares, i aquí em remeto a una institució, jo diria, una institució que està a tot arreu, a les escoles, instituts, que són les AMPAs. Ara en diuen AFAs, Associació de família d'alumnes, d'acord? Les AFAs, la que era abans les AMPAs, d'acord? Bueno, res, em vull aturar ni que sigui un minut per comentar-vos que a l'institut també hi ha les AFAs, les AMPAs d'abans, i animar-vos a participar, més que res perquè a través de les AFAs s'organitzen activitats i moltes més coses es fan que, evidentment, afecten i recauen sobre els vostres fills i filles, d'acord? Fins i tot m'animo a fer la proposta de que segons quines persones de les AFAs siguin un sou, fins i tot, ahí lo dejo, perquè hi ha persones que dediquen moltíssimes hores, ¿vale? I a vegades ni se'ls agraeix, d'acord? Ni se sap que dediquin tantes i tantes hores, doncs allà ho deixo, d'acord? Més que res per fer un esment a què participeu, evidentment, també a les AFAs, d'acord? Molt important, transmetre tranquil·litat i seguretat. És a dir, aquest pas de primària i secundària s'ha de fer d'una forma tranquil·la, d'acord? Jo ni molt menys us he dit, ui, que es preparin els vostres fills i filles l'any que ve a secundària, que patiran, que ho passaran malament. No, no, ni molt menys. Però el que està clar és que al principi s'han d'adaptar a uns quants canvis que hem comentat, però que penseu també vosaltres, pares i mares, que el professor que estigui com a tutor primer de l'ESO, doncs segurament no serà el primer any que està primer de l'ESO, ni molt menys, i que farà un bon acompanyament als vostres fills i filles. I més que res perquè sabem que és el primer any, d'acord? I perquè s'han d'anar adaptant mica en mica, d'acord? Tampoc us he dit que l'any que ve, a primer d'ESO, pues serà fiston, padre cada dia, ¿vale? Que s'ho passaran bé, que guai serà, estarem jugant tot el dia, no. Vale? Hi ha un currículum, hi ha unes coses que hem de fer, d'acord? Perquè, evidentment, a quart d'ESO, també hi ha unes proves de competències bàsiques, que si han anat superant els diferents cursos de l'ESO, no tindran cap problema tampoc per superar aquestes proves a quart de l'ESO, d'acord? Que són de competències bàsiques i són unes proves oficials que venen del Departament d'Ensenyament, d'acord? Molt important també,
no abusar de premis i càstigs, com deia abans, bueno, pensem que la seva formació, la seva educació, és una cosa que està en el, bueno, com a primera prioritat, ¿vale? Vull dir, el tema dels premis, jo sempre dic com a comptagotes, evidentment, d'acord? La importància dels hàbits de treball, pares i mares, si els voleu ajudar en aquesta nova etapa que començaran o al llarg d'aquesta etapa, donem-los hàbits de treball, ensenyem-los la importància dels hàbits de treball, d'acord? I el que comentava abans, no? L'organització, la planificació, d'acord? El fet de posar límits, ¿vale? Sobretot tot això, és molt important perquè, clar, són cosetes que ara anem dient, si aneu prenent nota perfecta, si no us ho passaré de forma escrita, però crec que en tots aquests anys que vindran, pues, ho aneu recordant, ¿vale? I crec que és prou important, d'acord? Llavors, també, el que comentàvem, que val la pena educar des de la perspectiva que esforçar-se i donar el màxim d'un mateix val la pena, d'acord? Estar atents també a les possibles necessitats de reforç escolar que puguin necessitar, i si han de tenir un professor particular, ho comentem sempre al seu tutor, ¿vale? I també que ho sàpiga el professor de la matèria corresponent, d'acord? Què dir-vos, pares i mares? Transmetre il·lusió i interès per aprendre, això és fonamental, d'acord? Però ja no únicament en l'àmbit acadèmic, a l'ESO, sinó en altres àmbits i coses que vagin fent els vostres fills i filles, evidentment, d'acord? I d'alguna manera també, el que és molt bo és que hi hagi famílies, evidentment, compromeses amb l'educació dels seus fills, ¿vale? És magnífic, no? Pues, com pares amb pares ja et diuen pues, que bueno, intenten ajudar els seus fills i filles, d'acord? També intenten pues, que a casa pues, els hi transmetren aquesta il·lusió pues, per continuar formant-se. Això jo crec que és genial, d'acord? I sobretot, tal com diu David Fishman, ell diu, evitar que els nostres fills s'equivoquin o caiguin ens fa sentir millor com a pares. Pot ser, sí que és veritat, però els impedim que aprenguin a aixecar-se després d'una caiguda. ¿Vale? Vull dir, que caiguin, que s'equivoquin, això és important. ¿Vale? I llavors que ells busquin la solució, o que evidentment com a pares i mares també els donem un cop de mà a que trobin la solució o que s'aixequin. D'acord? Llavors, d'alguna manera, si teniu alguna pregunta, la podeu fer també a través del xat, vull dir, del que hem anat comentant, o ja que mica en mica anem acabant l'activitat, si voleu que parli d'algun tema en concret, també m'ho aneu preguntant pel xat. D'acord? Si no, al final, ara, quan haguem anat acabant. D'acord? Llavors, d'alguna manera, quan abans parlàvem que hi havia alumnes que tenien determinades capacitats, etc., clar, estem parlant del tractament de la diversitat, evidentment. ¿Vale? Amb aquest traspàs d'informació que es fa de primària i secundària, veiem que a l'aula el que tindrem és el que tenim i és de fa anys, no? Que és aquesta diversitat, i el que es tracta és d'atendre a cada alumne el màxim de bé possible. Quan dic el màxim de bé possible, què vull dir? Pues que si hi ha un alumne que té ja alguna adaptació curricular, per exemple, ara ja a sisè de primària, doncs, evidentment, això s'ha de tenir en compte. S'ha de tenir en compte. I d'alguna manera, si nosaltres, com a pares i mares, creiem oportú, pues, parlar amb el tutor i dir-li, escolta, recordeu que el meu fill té una adaptació curricular a matemàtiques, doncs li diem, per exemple, no? Vull dir, escolta, és que clar, hem d'estar també preocupats per aquest tema, perquè evidentment el nostre fill, la nostra filla, té aquestes particularitats, aquestes dificultats, i a l'institut també els hem de fer aquest acompanyament acadèmic, d'acord? I què dir-vos d'alguna manera si aquest alumne té una adaptació curricular a moltes matèries o a totes, d'acord? Que ja estaríem parlant d'un pla individualitzat, d'acord? Evidentment, el que es tracta què és? El que es tracta és que aquest alumne tingui l'ESO, evidentment, i adquireixi aquestes competències bàsiques que marca el Departament d'Ensenyament, evidentment. ¿Vale? Com deia abans, és que si no, aquesta prova de competències a quart d'ESO, si no et seguim bé el que és l'ESO, no tindran cap problema per tirar endavant. D'acord? Llavors, no sé si hi ha algun punt que vulgueu que toqui, a més, d'acord? Més que res perquè el que us volia comentar de la xerrada, doncs jo us hauria comentat, evidentment, amb ganes que l'any que ve, quan comencin a vosaltres fills i filles, doncs comencin amb això, amb ganes, amb il·lusió, perquè el que hem de tenir és això, és il·lusió de continuar formant-nos,
la il·lusió també que com a pares i mares, els fills i filles, vagin creixent, vagin aprenent i d'alguna manera, doncs, bueno, que d'aquí uns mesos doncs, tot vagi rodat. ¿Vale? I sempre que hi hagi alguna coseta, ¿vale? Qualsevol coseta, penseu que la persona de referència és el tutor. ¿Vale? A veure, m'estranyaria que el tutor no us faci electrònic per comunicar-vos amb ell. D'acord? Vosaltres podeu contactar amb l'institut sempre que vulgueu. Podeu trucar, podeu enviar un correu electrònic al tutor, per exemple. Vull dir, en principi, és important també que hi hagi aquesta comunicació. D'acord? Llavors, més que res, us volia comentar que, així com hi ha alguna pregunta, es tracta alguna introducció a l'educació sexual a primer d'ESO? Tema educació sexual. Evidentment, això depèn de cada institut. ¿Vale? Amb el tema xerrades, d'acord, cada equip docent, ¿vale? Cada equip de professors de cada nivell d'ESO, el primer, la segon part, llavors es collen unes determinades xerrades que es fan durant l'any, d'acord? I això, clar, si, per exemple, es decideix que a primer d'ESO es facin determinades xerrades i una, per exemple, sigui la d'educació sexual, doncs es pot triar i decidir, evidentment, d'acord? Clar, ara un moment que fem tantes xerrades que potser el problema és el temps, que no tenim temps, d'acord? Però, repeteixo, això depèn de cada institut, d'acord? ¿Vale? Si es fa una xerrada, per exemple, a segon d'ESO veiem que funciona bé, doncs la mantenim a segon d'ESO. Si creiem que s'ha de fer a un curs superior o a un curs inferior, doncs això es parla i, evidentment, es parla ja amb l'equip de tutors, per exemple, d'acord? De res, em comenten gràcies per recordar-te de les AMPAs, de les AFAs. Sí, sí, no, és que realment, és que sou importants les AMPAs, sincerament. I animo a pares i mares que hi participin, evidentment. Vull dir, així com hi ha pares i mares que participen en el Consell Escolar, doncs, evidentment, també que hi hagi pares i mares que participen en les AMPAs i AFAs. D'acord? Alguna pregunta més, pares i mares? Jo tenia una pregunta. Ara, per exemple, a sisè, quan tenen algun problema a classe, entre companys, alguna cosa, ells tenen les tutories o les assemblees de classe. Això es continua fent a secundària? Sí, sí, sí. Hi ha una hora a la setmana que estan amb el tutor i a partir d'aquí doncs, bueno, es poden fer diverses coses. Evidentment, això també depèn del que es diu el pla d'acció tutorial. ¿Vale? Es pot revisar com ha anat la setmana amb el tutor, ¿vale? Si hi ha alumnes pues, que tenen tasques pendents d'entregar, per exemple, o si hi ha hagut alguna falta de comportament, per exemple, però evidentment es poden també tractar temes varis, evidentment, ¿vale? O sempre que un alumne digui, mira, doncs podríem parlar d'aquest tema, ¿vale? O dos o tres alumnes, hem pensat que podem parlar d'aquest tema, doncs, escolta, es parla amb el tutor també pot parlar amb la resta de tutors al mateix nivell, i es prepara la sessió o potser són els mateixos alumnes que volen tractar aquell tema determinat, per exemple, no? Sí, sí, això es continua fent. I sempre penso que, escolta, que evidentment les propostes que ens vulguin fer, ostres, benvingudes seran, evidentment, ¿vale? A vegades el problema, fins i tot, és que volen parlar de moltíssimes coses. Aquí està el tema, ¿vale? Però sí, sí, es continua fent perfectament, O, per exemple, hi ha la sessió de tutoria per parlar dels resultats acadèmics de primer trimestre, per exemple. O quan ve Carnaval, per parlar de la disfressa que podem fer a nivell de classe. Vale? Sí, sí. D'acord? Però, evidentment, el tutor, clar, per parlar amb els seus alumnes o amb algun dels seus alumnes, també té un moment de la setmana terminat, d'acord? Però sempre penso que, escolta, tirem del màxim de recursos possibles. Tirem entre hores, o podem parlar amb ells també a l'hora del pati, per exemple. Bueno, això depèn també de cada tutor i del temps que tingui. D'acord? Si veiem el que faré ara, us escriu... Pregunten si tenen notes cada trimestre o esta avaluació cada trimestre. Sí.
Més o menys, cap a mitjans d'octubre, més o menys, es fa el que es diu una preavaluació o avaluació zero. Aquí els noms doncs, ballen una miqueta, d'acord? I va molt bé ja aquesta preavaluació perquè així ja els professors i els pares i mares, evidentment, ja veuen com ha anat l'inici de curs. ¿Vale? Llavors, aquesta preavaluació pels alumnes de primer de l'ESO encara amb més motius més important, perquè, clar, venim de primària, ara començarem secundària, amb tots aquests canvis que us comentava, clar que pot passar que un alumne que anava bé a primària doncs potser no comença molt bé secundària. Hauríem de mirar per què, ¿vale? Però ja d'alguna manera aquesta preavaluació va molt bé perquè, bueno, podem veure si el nostre fill o filla ha començat bé o no, ¿vale? Si ha començat bé, mirem per què, i si no ha començat bé, mirem quines són les causes. Aquí està el tema. Lo important és detectar quins són aquells factors que provoquen que aquell alumne no estigui fent un seguiment adequat del curs o tingui determinades dificultats. ¿Vale? I llavors, si aquest alumne potser durant l'etapa de primària no s'ha detectat alguna dificultat d'aprenentatge, ara potser és el moment. D'acord? Llavors, això depèn també de cada institut. Un cop feta la preavaluació, el tutor pot trucar a la família o pot enviar un missatge, un mail a la família per d'alguna manera fer-li el resum d'aquesta preavaluació, ¿vale? O potser a vegades només es contacta amb aquelles famílies que veiem que realment l'inici no ha estat bo, per exemple. Però bueno, penseu, pares i mares, que això, si a finals d'octubre ja voleu enviar un mail al tutor, envieu-los-hi. En tot cas, també segurament us informarà d'aquesta preavaluació. D'acord? Vull dir que sapigueu que també, com es deia abans, en qualsevol moment podeu contactar amb el tutor. Vale? I a finals d'octubre, si ja li voleu preguntar com va el meu fill, endavant. Vale? En tot cas, també és veritat, si el curs comença i no teniu cap comunicació per part de cap professor, em refereixo, per exemple, en temes de fulls d'incidències, amonestacions, doncs, bueno, això és bona senyal. Clar, si comencen a haver-hi a rebre, pares i mares, missatges d'amonestacions o missatges no agradables, ja m'enteneu, doncs clar, això és símptoma que alguna cosa està passant. D'acord? Per això, d'aquí una mica, la importància que comentava abans del treball conjunt. Aquí està el tema. Vale? I aquí el treball conjunt, per mi, passa pel tema del mail. O trucar. Que passa que, clar, evidentment, si truqueu, pares i mares, estarem fent classe, ens deixaran una nota, vale? En tot cas, el mail jo crec que és la via més ràpida i més efectiva. Vale? En tot cas, sempre que hi hagi alguna cosa que sigui urgentíssima, evidentment, truqueu, evidentment. D'acord? I llavors, evidentment, llavors hi ha les notes cada trimestre. Exacte. Jo volia afegir de la pregunta que heu fet sobre si es fa educació sexual a primer, a banda del que doncs, cada institut, si aneu als de Montornès, doncs la programació que ells tinguin i que incorporin a les tutories o el que sigui, també explicar-vos que des de l'Ajuntament s'ofereixen activitats, com deia el Toni, no? Xerrades, doncs, diferents activitats al llarg de tota l'escolaritat, des de primària a secundària, de diferents àmbits, no? Sobre coneixement de l'entorn, sobre medi ambient, sobre a nivell artístic també, sobre foment de la lectura, i un dels àmbits també és la salut i la igualtat i la coeducació. Llavors, dins d'aquests dos àmbits, és veritat que primer no es tracta explícitament la sexualitat, però sí que des d'igualtat i coeducació hi ha activitats sobre més treballar la identitat, la construcció de la identitat, de gènere, i comencen a tocar alguna coseta de sexualitat. I després sí que des de Salut, a tercer de l'ESO, sí que ja es tracta, hi ha una exposició i s'ofereix aquesta activitat als instituts per treballar més la sexualitat. I després hi ha el programa Salut i Escola, que també hi ha una consulta oberta amb professionals del CAP que van a l'institut i que et poden atendre doncs, qualsevol consulta entre elles temes de sexualitat. I és cert que fa temps que parlem de que seria necessari treballar més a fons un itinerari d'educació sexual, de fet des de primària i després que continués a secundària. I és una feina que una mica hem de treballar amb els instituts i les escoles.
des de la programació d'Eduquem i Gaudim en Família, és una línia de treball també que hem iniciat, bueno, que ja fa temps que també treballem, i de tant en tant anem fent xerrades sobre educació, sobre xerrades de les famílies, sobre com integrar l'educació sexual des de casa. Ara d'aquí poc, de fet, en tenim una, mira, us ho dic, 4 de juny, per exemple, n'hi ha una, amb l'Anna Sàlvia, i que tracta d'això, de com acompanyar la sexualitat dels infants. Vull dir que us convido també a participar-hi. Molt bé, perfecte. Ho apunto. Perfecte. Genial. Molt bé. No sé si Marga, tal com deia abans, digues. Marga, bueno, he apuntat aquí, he escrit el meu correu electrònic, perfecte. Però bueno, et passaré, que és el resum de la xerrada, vale? I si tens els mails... Sí. De les persones que han participat, d'acord? Sí. I així, si els vols reenviar, cap problema, perfecte. Perfecte, doncs sí, us ho reenviaré. De fet, has tocat molts temes i temes també que vinculen amb altres xerrades o altres coses que estem fent. Fa poc vam tenir l'Héctor Ruiz Martín aquí, que ens va fer una xerrada sobre el lligam entre emocions i aprenentatge. Per exemple, ens parlava de la importància de la motivació i del vincle que hi ha directe entre motivació i aprenentatge. I després, bueno, també ens has donat una visió molt positiva, no?, de com acompanyar els infants, els joves, d'una visió positiva del canvi, també de l'adolescència, no?, que també s'agraeix, i crec. I el compromís amb l'educació, també, que deies, important de les famílies, el paper de les AFAs. Bueno, has tocat molts temes que nosaltres tenim molt incorporats i que també anem treballant a nivell de municipi. Mm-hmm. Molt bé. Així que doncs, moltes gràcies a tu i a les persones que heu assistit. Si no hi ha cap més pregunta, doncs ja donaríem la xerrada per acabada. Sí? Perfecte. Doncs us preguntava també per aquí pel xat de quines escoles veníeu i alguns ja m'heu anat contestant, que veiem més o menys de Mugent, de Can Parera, de Sant Sadurní. Vale. Molt bé. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tothom. Això, animar-vos a consultar la programació de l'Eduquem i Gaudim per les properes activitats que hi hagin. Ja us dic, aquesta de sexualitat, hi haurà també ara d'aquí poc una més específica per la franja de 0-3. Hem intentat programar també aquest trimestre un parell d'activitats de joc al carrer, a veure si ho podem fer, a veure si la situació ens ho permet. I res més. Molt bona nit i fins aviat. Vinga, doncs, que vagi bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu a tothom. Gràcies. Adéu. Adéu, bona nit. Adéu. Adéu, bona nit. Adéu. Bona tarda. Adéu, bona nit. Adéu, bona tarda. Adéu.